quan el PSOE és una olla de grills, quan al Partit Popular li surten els tics més lligats amb el que és el record d'un règim autoritari, quan tot això passa, però quan veiem al mateix temps que, desgraciadament, a les darreres setmanes també a Catalunya s'ha instaurat una corrent de radicalització i de confrontació que no ens porta enlloc, quan veiem tot això, més que mai, és necessari reforçar els valors que impregnen la societat catalana. En aquesta política espanyola, en aquesta projecció, Convergència i Unió ha fet un gran servei aquests anys, ara l'ha de fer de manera diferent. Ara hem de pensar més en nosaltres, amb la gent que viu aquí, amb les seves necessitats. Hem de ser més exigents, que, insisteixo, no vol dir inhibir-nos de la política espanyola, ni ser més radicals, vol dir tenir més fermesa, especialment a la vista del que abans deia. Jo soc dels que, com la gran majoria de ciutadanes i ciutadans de Catalunya, creu que el país no s'ha tornat boig. Això no ens porta enlloc, Catalunya no s'ho mereix. S'estan carregant el país entre uns i els altres, des del Partit Popular, passant per Esquerra, per en Carot, fins als socialistes, en Maragall, que no governa. Catalunya està amenaçada políticament per uns i pels altres, i o bé nosaltres ho arreglem o els altres ens portaran al desastre. La rauja sempre ens ha girat contra nosaltres. Catalunya diu prou. Duran per Catalunya. Sentit comú. Convergència i Unió.